en llegir. En parlem demà, si vols. D'acord. Donc, Tancamel, ja i avui. sí, donc dic aquest poema, llegeixo el que hi ha escrit aquí en el llibre quan fou publicat. Aquest poema escrit immediatament després de la matança dels palestinians a Tal el-Zatar durant el Setembre Negre de 1970, fou publicat a La Falç, revista ara desapareguda de Catalunya Nord, publicació de l'Esquerra Republicana dels Treballadors. El títol: Palestina, Israel, quina dolçor de sucre i sofriments. Ara sou dins el silenci artificial, entre les bales i la suor, la veu de l'àngel de la llum, Lucifer. He vingut aquí, a Tal el-Zatar, per veure la mort i l'esperança. He vist les vides trencades, cremades com els arbres de l'aspre, les cames podrides, les nits sense llum i la llum sense visió, i les morts i les flaires sucrades de l'angona.